Pere Tarrés, donar la benvinguda a tothom, però d'una manera molt especial al nostre convidat d'avui, el senyor Oriol Junqueras. Tots ja ho sabeu, i a més el presentaran d'aquí un moment, però el president d'Esquerra Republicana, alcalde de Sant Vicenç dels Horts, i crec que això és important i et dona molta feina, i diputat al Parlament de Catalunya. Vull agrair que aquesta estona que ens dediques, que dedica a tots els que ens acompanyen avui, perquè són temps difícils, hem pogut comprovar els que el rebien, doncs, la intensitat de la vida dels polítics o d'alguns polítics, i en aquest sentit, doncs, és d'agrair aquesta estona que ens dedicarà i que, a més, en els temps que corren, doncs, és important. Tenia d'haver vingut el senyor Junqueras abans de les eleccions, teníem previst que vingués, van venir les eleccions avançades i llavors va quedar per més endavant. Jo crec que ha estat una sort en aquest sentit, perquè encara ara és més interessant que ens parli sobre com superar la crisi social i econòmica decidint el nostre futur, perquè està tot molt més escalfat, diguem-ne, no? Ja el presentarà a continuació meva el senyor Buch, però jo sí, no volia deixar de dir que el senyor Junqueras és el que sembla. Per tant, és una persona que és afable, cosa estranya, perquè és acadèmic reconegut i a més polític, i doncs, però és una persona normal. I això, doncs, possiblement per desgràcia, sorprèn una mica a vegades. Bé, després d'aquest piropo, crec que hem d'anar per feina, i per tant té la paraula el presentador, que és el senyor Roger Buch. Moltes gràcies. Molt content de ser novament aquí al fòrum amb la presència de l'Oriol. L'havíem de convidar fa uns dies i avui, quan el trobem aquí, trobem una paradoxa, que és el més popular, el polític més ben valorat, d'una cosa que està molt mal valorada, que són els polítics. Per tant, es deu portar d'una manera, però sí, en aquests mesos de diferència entre un fòrum i un altre, hem trobat que en les últimes enquestes ja el donen com a polític millor valorat. Estem en una situació molt i molt complicada i a la vegada interessant. Amb els dos eixos de sempre, nacional i social, estem a petar. Nacional, tenim aquí davant una possible esperança cap a la independència. En social estem en un moment realment amb una crisi galopant que ens està destrossant a tots. Però a més, en aquests dos eixos se'ns afegeix l'eix democràtic, la corrupció, la desafecció, i per tant amb una actualitat tremenda tots aquests tres àmbits. Seria bo saber si en aquests tres àmbits polítics com l'Oriol ens poden ajudar a sortir-nos-en. Jo n'estic convençut que persones com ell poden donar-nos resposta en tots aquests tres àmbits. Es tracta de trobar polítics o persones que puguin interpretar el present i també que engresquin, que tinguin una mirada llarga i que ens puguin donar algunes idees per anar endavant. Per fer això és bo, a més l'Oriol té uns avantatges, que és que si el mirem des de quatre perspectives diferents el donen prou interessant, en el sentit que no respon el que és habitualment, doncs, el líder d'un partit polític o fins i tot això que en dieu ara cap de l'oposició, entre cometes, que és que no prové, doncs, de les trajectòries habituals del que acostumen a ser els caps d'un grup parlamentari. No ha sigut diputat abans, no prové de les joventuts del partit, sinó que prové d'una altra trajectòria. Si agaféssim quatre àmbits per explicar qui és l'Oriol, el primer és el que primer es va conèixer, que és aquest historiador, l'historiador divulgatiu, l'historiador pedagògic, l'historiador que dona classes a universitat, que té feina, per tant no és polític, i a més un historiador de l'economia. Això és una cosa ben valorable avui, perquè ser doctor en història econòmica en aquests moments, i com segurament després podrem veure, és un factor interessant. Una història que a més us podeu imaginar, no, és que sap molt d'història de Catalunya, doncs les assignatures que dona a la Universitat de Història de tot el món i de totes les èpoques. Aquest rigor de l'acadèmia, aquest rigor científic, entenem que de cara a aquests moments que ens venen pot ser molt interessant. Per altra banda, l'Oriol té una altra faceta, que és la faceta de l'activista, del militant, m'atreviria a dir el patriota.
N'hi ha uns quants que som d'una generació, que teníem un somni, ho veiem molt lluny, ens imaginàvem que un dia podia arribar, i alguns d'aquests, com l'Oriol, han estat moltes hores i hores a la carretera. S'han patejat casals, seccions locals, òmniums i gent, i al final resulta que molta gent el coneixia. Em sembla que vam calcular que a vora 50.000 o 40.000 persones els últims 10 anys han estat a una taula rodona, a una xerrada, a una conferència. Això ho ha fet molta gent en aquest país, a les nits, agafar el cotxe, anar a fer xerrades en pobles petits, parlant amb el tu a tu. És aquesta gent que ha muntat les consultes, aquesta gent que ha estat i que ja era independentista fins i tot abans de cara que hi ha una gran majoria que després de l'Estatut també se n'ha tornat. Aquesta, per tant, segona faceta de la generositat de voler el millor pel teu país i aconseguir aquestes complicitats en el tu a tu amb la gent que el treballa. La tercera faceta de l'Oriol és aquesta internacional. No sé per quina carambola, però l'Oriol va ser uns quants anys eurodiputat al Parlament i ho va aprofitar molt bé. Va aprofitar també que fins i tot va muntar un tripartit, un tripartit que ningú li feia en cas amb en Raül i amb en Ramon, Raül Romeu amb en Ramon Tremosa, i que aquest tripartit en Convergència i Iniciativa, al cap d'uns anys, casualment es va repartir Sant Vicenç dels Horts i casualment fa una setmana s'ha repetit al Parlament. Un tripartit que van coincidir també en que resulta que eren els únics eurodiputats que viatjaven en turista, potser amb algun altre. Un tripartit que també tenia la cosa que quan feien una acció no la feien per poder dir que eren ells, sinó que s'ajudaven. És a dir, aquests tres personatges, entre ells, s'ajudaven, encara que fossin de partits diferents. Cosa que és una bona tònica, si parlem de democràcia i d'un bon nivell de democràcia, de què pot ser un partit que no estigui pendent a un lideratge només de vendre que allò que s'ha aconseguit és gràcies a ell. Una visió europea que també permet veure el món amb complexitat, no trobar respostes automàtiques a problemes complexos. La visió de l'Oriol, que pot tenir els problemes de la Xina, li podeu preguntar qualsevol cosa que tindrà un criteri, i quan no el tindrà, sabrà que és complicat, perquè és complexa, que en d'altres casos hi haurà gent que dirà sí, sí, això soluciona molt fàcil. En aquest sentit, la consciència. I finalment, tocant de peus a terra, des de fa un any i mig, l'Oriol és alcalde de Sant Vicenç dels Horts, l'alcalde d'una població de Baix Llobregat, de l'àrea metropolitana, i un alcalde independentista, on ha cultivat aquella complicitat, aquella passió del tracte amb la gent, aquella tacte de poder participar amb els seus convilentans vicentins, vicentins, oi? Sí, amb els vicentins, i cosa doncs, que ha pogut expressar els que ho hem vist, doncs una relació molt interessant. Estan a prop de la gent que pateix, a prop de les fàbriques que tanquen, a prop de la Teresa Lozada, filla adoptiva de Sant Vicenç, a prop d'aquelles entitats que lluiten el dia a dia. Aquest conjunt de quatre perspectives, la del científic, la de l'activista, la de l'internacional i del local, crec que ens poden donar doncs, una combinació bastant interessant. Personalment he tingut la sort de sentir l'Oriol parlar de moltes coses, sabeu que les conferències i els debats són el seu fort. L'he sentit parlar sobre la batalla de l'Ebre, fins i tot plorant. He sentit parlar sobre el baluard de Santa Clara, 1714. L'he sentit parlar de física quàntica, al tanto. L'he sentit parlar de moltíssimes coses, també sobre els seus convilatants vicentins i els noms de les seves entitats, però avui no podrem parlar d'això, sinó que haurem de parlar d'una cosa molt més dura, que és el nostre futur immediat, un futur immediat que esperem, Oriol, que ens donis algunes pistes perquè estem tots una miqueta espantats i alhora esperançats. Tot teu. Primer de tot, donar-vos les gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. Segon, haig de parlar molt poca estona, ens hem d'explicar moltes coses. Representa que hauríem d'explicar quin és el panorama que tenim al davant. Al mateix temps, segur que hi ha molta gent que li agradaria trobar algun motiu per l'esperança. Li agradaria trobar-lo perquè segurament no el troba tantes vegades com vol. Jo no sé exactament si compliré o no les vostres expectatives, diguem-ne. Però intento explicar-vos coses amb l'esperança que siguin profitoses, que siguin útils, que s'entenguin bé i que ens ajudin a tots a intentar entendre quin és el context en el qual estem i quins camins tenim al davant, si és que en tenim algun. Apunto unes quantes xifres. Per tant, si algú s'hi sent incòmode o si algú li interessen molt, potser una alternativa és ho dic de debò, un paper i un llapis i apuntar, perquè en diré unes quantes de xifres. Perquè em sembla que és útil
és útil entendre quin és el panorama. Començo el panorama per algun punt, un punt qualsevol. Començo per l'estat espanyol i pel pressupost de l'estat espanyol. L'estat espanyol ha gastat aquest any passat uns 240.000 milions d'euros. 240.000 milions d'euros. Ho arrodoneixo les xifres per fer-les fàcils, eh? Els ingressos de l'estat espanyol han sigut d'uns 160.000 milions d'euros. Això vol dir que de cada 3 euros que l'estat espanyol gasta, un és a deure. Si en gasta 240.000 milions, n'ingressa 160.000, vol dir que n'hi ha 80.000 que els deixa deure. De fet, això explica per què el dèficit espanyol l'any anterior, diguem-ne, l'any 2011, va ser d'uns 80.000 milions d'euros, i explica per què també aquest any que ara hem tancat, malgrat que oficialment encara no ho han dit gaire i quan ho intenten dir que no tant, però tornarà a voltar els 80.000 milions d'euros. El fet de deixar a deure una tercera part de cada euro que gastes indica que la sortida financera, la sortida econòmica de l'estat espanyol és molt complicada. D'aquests 80.000 milions d'euros que l'estat espanyol deixa a deure, aquest endeutament nou, recordeu que cada vegada, per tant, el deute li creix més i, per tant, malgrat que aquest últim any ha aconseguit reduir la prima de risc i, per tant, una part dels interessos que paga pel deute que té ha disminuït, en canvi, el capital del deute, el volum del deute s'ha fet molt més gros. Molt bé. D'aquesta part que l'estat espanyol gasta, n'hi ha una part que potser no hauria de gastar. Això, o que no caldria que gastés, això és molt important per entendre tot el que vindrà després. N'apunto alguna xifra. L'estat espanyol gasta 47 milions d'euros al dia en polítiques de defensa. 47 milions d'euros al dia en polítiques de defensa. L'estat espanyol, si algú li interessa, després es pot entretenir a fer el càlcul. Això vol dir, més o menys, que en 12 dies del pressupost del Ministeri de Defensa no hi hauria cap retallada educativa a Catalunya. En 12 dies no hi hauria cap retallada educativa a Catalunya. Sembla que és una dada interessant a retenir. N'apunto alguna altra. L'estat espanyol gasta en ministeris redundants, en ministeris sobrers, en ministeris que no tenen competències perquè les tenen totes transferides. Ministeri de Cultura, Ministeri d'Ensenyament, Salut, la part corresponent a l'antic Ministeri de l'Habitatge, gasta en aquests ministeris on no té competències, perquè les competències les ha transferit, uns 7-8 mil milions d'euros. Per tant, es dona la paradoxa, bé, qualsevol lloc del món seria una paradoxa, excepte l'estat espanyol, es dona la paradoxa que qui no té les competències gasta el pressupost, i qui té les competències no té pressupost per gastar. I això és bo retenir-ho per entendre tot el que vindrà a continuació. L'estat espanyol gasta en contractes d'armament, un contracte plurianual, és cert, però gasta en contractes d'armament 27.000 milions d'euros signats, 27.000 milions d'euros, que és l'equivalent, o una mica més, o l'entorn, del pressupost de la Generalitat de Catalunya, sencer. Està bé retenir aquestes xifres. Està bé retenir aquestes xifres. Per tant, el panorama de l'estat espanyol és un panorama complex. El conjunt de les administracions públiques de l'Estat deuen 900.000, han tancat l'any, amb 900.000 milions d'euros de deute. Si els ingressos són de l'Estat, són d'uns 160.000, atès que d'aquests 900.000 milions, la part més gran correspon directament a deute que ha generat el govern espanyol, estrictament. Bé, si aquest deute són de 900.000 milions d'euros i els ingressos de l'Estat, que és qui té els ingressos de veritat, són de 160.000 milions, les expectatives racionals de que l'estat espanyol pugui fer front al pagament del seu deute són escasses. I si el nivell de dèficit que l'estat espanyol assumeix és de 80.000 milions d'euros l'any passat, fa encara més difícil tenir alguna esperança de pagar allò que deu. Fem un salt, però és un salt petit, per tant, no patiu. L'estat espanyol s'ha compromès davant de les institucions europees a tenir un sostre de dèficit de
al voltant d'un 4,5%. Atès que el PIB espanyol és d'un bilió, un 4,5% són uns 45.000 milions. Per tant, l'estat espanyol té un compromís de rebaixar el seu dèficit dels 80.000 milions del 2011, dels probables 80.000, 70.000 milions del 2012, rebaixar-ho a 45.000 milions. No ho farà. No ho complirà. Igual que no ha complert en cap moment, mai, el sostre de dèficit previst. Mai no l'ha complert. Això no ens hauria de sorprendre, perquè quan algú no el compleix mai, deixa de sorprendre que no el compleixi. Vist en perspectiva històrica, atès que la presentació ha sigut molt amable i ha posat el llistó molt amunt i hauria d'intentar complir les expectatives de tothom, cosa que no faré ni podré, però vist en perspectiva històrica tampoc no us hauria de sorprendre. Recordeu, i em sembla que és una dada que ajuda a reflexionar i que ajuda a entendre moltes coses, que l'estat espanyol té el rècord mundial de suspensions de pagaments. És el país del món que ha suspès pagaments més vegades en tota la història de la humanitat. Per tant, si a algú li sorprèn que no compleixi el sostre de dèficit, accepteu-ne que probablement li sorprèn perquè no sap que mai l'ha complert i perquè no sap que té el rècord mundial de suspensions de pagaments, 14 vegades els últims 4 segles, perquè si ho sabéssim ens sorprendria menys. Ja està. Molt bé. Per tant, l'estat espanyol què fa davant d'aquest panorama? Davant del fet que ell no vol renunciar a determinades despeses, no vol renunciar a gastar 47 milions d'euros al dia en els pressupostos de defensa. No vol renunciar, malgrat que li recomana no només Esquerra Republicana modestament, sinó que també li recomana el Parlament Europeu. Recordeu que fa 2 setmanes i mitja el Parlament Europeu va decidir votar gairebé un programa idèntic al programa d'Esquerra Republicana. No? Parlament Europeu, sabeu o no? Parlament Europeu va votar que l'estat espanyol ha de reduir la despesa en polítiques de defensa. El Parlament Europeu li va dir a l'estat espanyol que ha de moderar la compra d'armament mentre estigui en la crisi en la que està. El Parlament Europeu li va dir que tanqui els ministeris redundants que no tenen competències, però que en canvi gasten pressupost per competències que no tenen, negant el pressupost a qui sí que té les competències. Tot això que jo he dit fins ara ho subscriu la Comissió d'Economia del Parlament Europeu, sencera, íntegrament, i el que diré a partir d'ara gairebé també. Gairebé també. Per tant, davant d'aquest panorama, l'estat espanyol, que no vol renunciar a aquestes despeses, malgrat que, amb tota la modèstia, li diem nosaltres, ni tampoc no hi vol renunciar, malgrat les recomanacions de les institucions europees, què fa? Centrifuga el dèficit, es vol treure el dèficit de sobre, com sigui, per intentar complir amb el sostre de dèficit que suposadament hauria de complir i que no compleix. I per tant fa una pràctica que ha fet moltes altres vegades a la seva història, moltes altres vegades. Faig un parèntesi. M'he sentit convidat pel Roger Buch a la presentació quan deia que era historiador. Faig un parèntesi. Però em sembla que això també ajuda a entendre. Vosaltres heu sentit, ajuda a entendre, Vosaltres heu sentit parlar alguna vegada de les cuentas del gran capitán? L'expressió l'heu sentit alguna vegada? Els més jovenets fan cara escèptica, diguem-ne. Però els veteranos ho hem sentit dir. Els més veteranos, perquè els explicaven a l'escola. Els explicaven a l'escola. Què eren les cuentas del gran capitán? Algú sap què eren les cuentas del... Ho explico, El gran capitán era un capità molt gran, diguem-ne, que el van enviar, per això li deien gran capitán, el van enviar a la guerra de Nàpols i va conquerir el regne de Nàpols. D'acord? Estava molt content perquè havia conquerit el regne de Nàpols i la corona li va demanar que passés la relació dels comptes de despeses i ell es va sentir ofès. Va dir, home, però jo que acabo de conquerir un regne sencer, a mi m'han de demanar explicacions sobre en què m'he gastat els calés quan el que m'haurien de fer és un homenatge. I per tant, com que es va sentir ofès, va enviar
els contes amb una anotació, diu la tradició, amb un tros de paper, on posava entre arcabuces i canyones 1.000 milions. I li van dir l'interventor general de l'època, que també hi devia ser, però no es deia interventor general, li va dir, home, això és poc presentable, no? Que hi hauries d'enviar una mica més de detall, i a més te n'has gastat bastant més de 1.000 milions, de reales, de l'època. I va enviar un altre tros de paper que posava entre picos i azadones otros 1.000 milions. Molt bé, tornem-hi. Què fa l'estat espanyol? Tanquem el parèntesi, tornem al fil, sí, recordeu? Sí, eh? I en el fil el que dèiem és que està acostumat a centrifugar dèficits i a amagar dèficits. Per tant, què fa l'estat espanyol? Centrifuga els dèficits contra aquells que no poden evitar la centrifugació, contra els que no es poden defensar. I per tant, centrifuga aquests dèficits en contra de les administracions autonòmiques i dels municipis. I ens converteix en les principals víctimes de la seva incompetència. El resultat d'això, finalment us arriba a vosaltres. Amb una mena de cascada de centrifugació de la responsabilitat. Què passa a Catalunya quan arriba el problema arriba a Catalunya? Quan el problema arriba a Catalunya, el que passa és el següent. L'estat espanyol ens pren gran part d'allò que nosaltres paguem en forma d'impostos i no ens ho retorna de cap manera. És a dir, el conjunt de la nostra societat paga amb impostos molt més del que després l'Estat ens retorna. De fet, aproximadament amb una quarta part, d'allò que ens prenen i no ens retornen, a Catalunya no hi hauria cap retallada. Esteu en contra de les retallades? Sí, sí. Molt bé. Explorem camins, d'acord? És possible que la Generalitat de Catalunya faci un pressupost, no us feu il·lusions, eh? Però és possible que la Generalitat de Catalunya faci un pressupost amb retallades zero? I tant que és possible. Sí, explorem camins. Un camí, que l'estat espanyol renunciï a prendre'ns almenys una quarta part d'allò que ens pren i no ens retorna. Ja en tenim un. Problema resolt. Hi ha alguna expectativa que l'estat faci això? No gaires, eh? Molt bé. Hi ha algun altre camí? Sí, n'hi ha un altre. Explorem-lo. L'estat espanyol deu més de 8.000 milions d'euros en infraestructures a la Generalitat de Catalunya. 2.000 milions a la disposició addicional tercera, 4.500 milions de rodalies i d'altres inversions ferroviàries, fins a un total d'uns 8.500 aproximadament. Més les despeses financeres que es deriven del fet que aquests diners que han estat pressupostats i en part gastats per la Generalitat de Catalunya en realitat no han estat mai pagats pel govern espanyol que s'havia compromès a pagar-los i per tant això genera, vosaltres n'heu après, genera un cost financer, perquè si vosaltres heu avançat els diners que esperàveu que algú us pagués i no us els paguen, vosaltres que heu quedat a deure aquests diners que heu avançat, ara pagueu interessos pels diners que heu avançat, o no? Doncs el mateix la Generalitat de Catalunya. Per tant, al final, la barreja, la suma entre les infraestructures previstes, obligades per llei, fins i tot per llei orgànica que l'estat espanyol incompleix, per cert, incompleix amb sentència favorable del Tribunal Constitucional que diu que l'Estat no està obligat a complir amb les seves pròpies obligacions, vosaltres mateixos, si us agrada viure en un estat així, doncs si això li sumem els costos financers, se'n va a més d'11.000 milions, que ens deuen i no ens paguen. D'acord, no ens posem estupendos, no afegim els costos financers, no els afegim, però només que ens paguin la meitat d'allò que ens deuen, ens pagarien l'equivalent a totes les retallades que haurem de fer. Segon camí. Que ens paguin el que ens deuen. O la meitat del que ens deuen. Posats a fer que ens ho paguin tot, si pot ser, eh? D'acord? Per tant, és un altre camí. Recordeu una cosa. Ells, l'Estat, no ens paga allò que ens deu. I ens obliga a nosaltres a demanar a crèdit
amb ells allò que ells ens deuen i no ens paguen, de tal manera que com que nosaltres els hem de demanar crèdit amb ells allò que ells ens deuen i no ens paguen, acabem pagant interessos nosaltres per allò que ells ens deuen. S'entén això? És que és molt important que s'entengui, perquè com que és una violació tan flagrant del sentit comú, i com que és una violació tan flagrant dels principis més bàsics de justícia, és molt important que tothom ho entengui. Perquè hem d'entendre quin és el panorama al qual ens enfrontem. Molt bé, suposem que l'Estat espanyol decideix tampoc no seguir aquest segon camí. Cosa probable, atesa l'experiència que en tenim. Hi ha algun altre camí? Sí, hi ha un altre camí. Modificar el sostre de dèficit. L'Estat espanyol té un sostre de dèficit del 4,5%, que no compleix. Ens atribueix a nosaltres, fins ara, un sostre de dèficit de l'1,5% i per l'any que ve del 0,7%. Atès que en realitat la Generalitat de Catalunya va gastar l'equivalent al 2,3% més del total del seu PIB, el sostre de dèficit es calcula sobre el total del PIB, atenent que cada dècima del sostre de dèficit a Catalunya, cada dècima val 200 milions d'euros, atenent que cada dècima val 200 milions d'euros, la diferència entre el nivell de despesa real, 2,3 de l'any passat, i el 0,7% obligat pel govern espanyol per l'any que ve, és d'un 1,6, vol dir que la diferència és de 3.200 milions d'euros. Que modifiquin el sostre de dèficit, que modifiquin el repartiment del sostre de dèficit, i pràcticament no hi hauria cap retallada l'any que ve. Tercer camí, eh? Segurament no ho faran, malgrat que també els hi diu el Parlament Europeu. Queda algun altre camí? Sí, els que comentava al principi, que no es gastin 47 milions d'euros al dia en el pressupost del Ministeri de Defensa, que tanquin els ministeris redundants. Per què és important tenir clar aquests camins? Perquè nosaltres necessitem explicar a la nostra gent que els camins existeixen, que possible sí que ho és. I que si els camins existeixen i finalment no els podem seguir, i per tant les retallades seran terribles, és perquè hi ha algú que tanca totes les portes de tots aquests camins. I aquest algú sempre és el mateix. Un pressupost amb retallades zeros és possible? Sí. I les retallades de quan seran? De 4.000 milions. I tots els camins que ens permetrien que fos zero els tanca l'Estat. I això ho hem d'explicar a la nostra gent. Perquè si no els hi expliquem, faltarem a la veritat. Hi ha un concepte que a mi em sembla interessant d'explicar-vos, segur que ja vaig fatal de temps, però és igual, que em sembla interessant d'explicar-vos, que és el següent. Nosaltres ens construïm, veieu que estic buscant alguna cosa que no trobo, em deixes aquest tovalló d'aquí? Ja està, no és igual, passa res. Nosaltres hem construït una imatge mental que és la següent. El govern de Catalunya té un saquet on hi ha diners. Quan nosaltres parlem de retallades, la percepció que tenim és aquí hi ha uns dinerons i el govern de Catalunya decideix no posar-los ni aquí, els ajuntaments, ni aquí, les entitats del tercer sector, ni aquí. Però aquesta és una percepció equivocada. Dins del saquet no hi ha res. No hi són. No és que decideixin no posar-los, és que no els poden posar perquè no hi són. El saquet és buit. De fet, no hi ha ni saquet. Davant, davant, passeu, passeu. I això és molt important d'explicar-ho, perquè si no la gent no entén per què passa el que passa. Deixeu-me que ara us expliqui, canvio de registre, aquesta vegada el salt és més gran. Espero que s'hagi entès el que m'ha explicat fins ara. Canvio de registre. Jo sóc alcalde
d'una ciutat metropolitana al mig mateix del Baix Llobregat, el centre geogràfic del Baix Llobregat. De fet, ens correspondria a la capitalitat d'una comarca que sempre ens han negat. Però aquest és un altre tema que ara no ve el cas. Nosaltres estem ben bé al mig de la comarca. I tenim la renda per càpita més baixa de la comarca. Històricament hem tingut la renda per càpita més baixa de tota la comarca. I l'índex d'estudis universitaris més baix de la comarca. Som un municipi, per tant, que pateix durament, els dos elements van estretament lligats, com vosaltres segur que sabeu. Som un municipi, per tant, que pateix abans que els altres els efectes de la crisi, perquè sempre tenim més dificultats per intentar trobar una feina alternativa. I som els últims que sortim de la crisi. Històricament ha estat així. I és la maledicció que acompanya a nivells formatius molt baixos. Jo soc alcalde amb un govern on i també hi ha Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió. Em feia referència fa un moment al Roger Buch en la presentació. El tripartit de Brussel·les també existeix a Sant Vicenç dels Horts. Sant Vicenç dels Horts, amb recursos escassos, com tots els ajuntaments, amb dificultats molt importants, com tots els ajuntaments, amb una realitat social dura, com la que us acabo de descriure, el nostre ajuntament, i vull que quedi clar que això no és mèrit ni meu ni d'Esquerra Republicana, només, és mèrit de tot l'equip de govern. Intentem rascar recursos d'on podem, intentem ajustar els pressupostos on podem, de tal manera que intentem salvar una inversió que per nosaltres és absolutament prioritària, que és la inversió en ensenyament. Els diners transferits que nosaltres rebem en polítiques d'ensenyament han caigut un 55%. Tenim menys de la meitat dels diners que teníem per invertir en ensenyament. I tot i això, i tot i així, nosaltres hem incrementat el pressupost global que gastem en un 7%. Hem fet un esforç. Per què? Perquè per nosaltres hi ha una prioritat política gairebé absoluta, que és salvar el nostre model educatiu, del qual ens en sentim molt orgullosos. Us ho explico perquè em sembla que també és bo entendre que a vegades les prioritats ajuden a modular les polítiques que fem. Per exemple, nosaltres apostem pels patis oberts quan s'acaba l'horari escolar, perquè juguen un paper important d'inclusió, d'integració, perquè tenim molts d'aquests nens que si quan s'acaba l'horari escolar van a casa seva potser no hi troben a ningú i estan millor en el pati de l'escola que potser estan al mig del carrer. Fem un projecte de biblioteques obertes perquè aquests nens puguin fer els deures dintre del recinte escolar. Posem PLOCs, plans locals d'ocupació, per assistir a l'estudi de les nostres escoles públiques i continuem buscant diners per fer uns PLOCs que la majoria d'ajuntaments ja no fan. Invertim recursos en aquest àmbit. I quan les altres administracions ens diuen que no hi ha recursos per fer rams, obres de reforma, ampliació i millora d'edificis escolars, i això ho hem d'assumir els ajuntaments, nosaltres busquem els diners i fem reformes i fem aularis nous i fem aularis de P3, P4, P5 en algunes de les nostres escoles. I aboquem diners en els menjadors escolars. I aboquem diners a les escoles bressol i ajudem a les famílies a pagar el menjador de les escoles o a pagar les escoles bressol. Fem una aposta política, una voluntat ferma d'intentar ajudar la nostra societat en un sector que considerem que és clau per garantir la igualtat d'oportunitats, per garantir la justícia social, per garantir la capacitat competitiva dels nostres futurs, dels nostres ciutadans, futurs treballadors en una economia oberta.
i aboquem recursos. Plans de transició escola-treball, busquem el compromís de les empreses i els comerços del nostre municipi, fem projectes d'aules obertes, enviem molts dels nostres alumnes de secundària que abandonen o que abandonarien els estudis a fer pràctiques, fem un esforç en aquest àmbit en col·laboració amb les empreses del nostre municipi, signem convenis amb universitats catalanes i alumnes que deixen o que deixarien els estudis de secundària, però que en canvi demostren una especial habilitat en l'àmbit tecnològic, els tutoritzem en un programa conjunt amb la Universitat Politècnica de Catalunya i canviem un futur fracassat escolar per un enginyer. Fem un gran servei. Aquí hi ha una aposta volguda de prioritzar aquest sector i em sembla que és bo que ho expliquem. Nosaltres intentarem per tots els mitjans fer coses semblants en el conjunt del país. Ho intentarem. Intentem ajudar algunes de les entitats del tercer sector del nostre municipi. Ho intentem, per exemple, modificant l'agrupament de les feines, de les pliques, dels concursos públics, per exemple, pel manteniment de jardineria, per donar l'oportunitat a que tinguin, per incloure clàusules socials o per distribuir la feina de tal manera que aquestes entitats tinguin possibilitats de participar. Els convidem a arribar a acords amb empreses del mateix municipi per repartir-se aquestes feines i poder presentar-se en aquests concursos en millors condicions i tenir l'oportunitat de guanyar-los per ajudar aquestes entitats. Ho fem, i ho fem molt sovint i en molts àmbits, o almenys tan sovint com podem i sabem. Intentarem, per tots els mitjans, fer el mateix en el conjunt del nostre país. Ho intentarem. Malgrat tots els malgrats, nosaltres ho intentem. I com ho intentem? Ho intentem, per exemple, animant el govern de Catalunya a que faci una política fiscal més justa. I, per tant, intentem convèncer-los, cosa que hem aconseguit, i cal reconèixer que sovint no ens ha costat gaire convèncer-los, rebaixant el mínim exempt de l'impost de patrimoni, intentant aprofitar una mica més l'impost de successions i sobretot intentant un impost sobre les entitats financeres. Deixeu-me una reflexió sobre aquest àmbit que em sembla que és important. Nosaltres som conscients que hi ha un punt d'injust en la doble tributació, o fins i tot en la triple tributació. Hi ha un punt d'injust que aquell que ha guanyat diners i els ha estalviat i ha fet patrimoni hagi de pagar no només l'IRPF, sinó que després hagi de pagar l'impost de patrimoni. Hi ha un punt d'injust. I potser que algun dia, potser, hagi de pagar l'impost de successions. Hi ha un punt d'injust. També és veritat, però, que a la nostra societat hi ha injustícies molt més grans i molt més evidents. I que, per tant, nosaltres, amb les eines que tenim, intentem aprofitar-les precisament per reduir les injustícies més grans i més evidents, per intentar traslladar recursos d'aquells que encara en tenen i traslladar-los a aquells que més els necessiten o a aquells que més poden fer per reactivar la nostra economia. Sabem que és difícil. I, sens dubte, governar i prendre decisions és difícil. Però nosaltres estem disposats a prendre-les, estem disposats a corresponsabilitzar-nos i, si calgués, a responsabilitzar-nos del futur del nostre país. I estem disposats a explicar aquestes mesures i explicar per què les prenem. I intentem explicar-les amb xifres i intentem ser clars en l'explicació i intentem que els nostres conciutadans sàpiguen què és el que passa.
i intentem explicar que fins i tot en els casos en què adoptem mesures que potser són discutibles des de determinades perspectives, ho fem precisament per millorar àmbits on la urgència és enorme. I segur que vosaltres ho patiu, o alguns de vosaltres ho patiu, com a gent vinculada a les entitats del tercer sector, per exemple. Però us ben juro que jo també ho pateixo com a alcalde, quan els meus ciutadans venen i em diuen que no poden pagar la hipoteca o que no poden pagar el lloguer o que han deixat de pagar la llum i l'aigua i els hi han tallat. O treuen els seus fills del menjador escolar perquè ni tan sols amb la beca no poden fer-li front. O no poden portar els seus fills a l'escola bressol. O porten 5 anys a l'atur. I com que ho patim, nosaltres intentem fer un esforç que segur que queda molt lluny del que el país necessita, segur, i que per poder arribar tan lluny com el país necessita caldria el suport de molta altra gent i la feina conjunta amb molta altra gent. Intentem ser rigorosos amb l'explicació. Intentem que l'explicació sigui planera i intentem sempre estar a prop de la gent que més ho necessita. I per tant intentem posar-hi rigor intel·lectual, intentem posar-hi un discurs planer, pedagògic, que s'entengui, i intentem posar-hi sempre proximitat emocional. I ens sembla que aquests elements són claus, perquè el futur l'haurem de conquerir junts, i per conquerir-lo junts necessitem construir grans consensos, i els consensos es construeixen apel·lant a la raó, al rigor, i apel·lant també al sentiment i a les emocions de la gent, demostrant cap al seu patiment la nostra empatia, la nostra solidaritat, el nostre compromís. I per tant estem convençuts que alternatives hi ha. Les busquem, les intentem aportar, i què ens trobem? Que la partida més gran que podíem sumar, que era l'impost sobre les entitats financeres, el govern espanyol se l'apropia, ens el pren. No només ens pren el que ens prenia, sinó que ens pren qualsevol eina per intentar trobar recursos en un moment tan difícil. Se'l queda per ell i posa un tipus zero. I deu ser el primer impost de la història de la humanitat a tipus zero. De tal manera que el govern espanyol evita que les entitats financeres paguin res, i a nosaltres, és a dir, a tots nosaltres, ens deixa sense els recursos necessaris per ajudar aquells que més ho necessiten. I això ho hem d'explicar, i ho hem d'explicar de cada dia. I si m'ho permeteu, atès que tinc la sensació que en la meva intervenció contribueixo a treure una certa pressió i ajudo el govern de Catalunya a explicar coses que sovint tinc la sensació que ell no explica, i per tant convençut que en part estem fent una feina que és imprescindible perquè la gent d'aquest país ho entengui, també em sento legitimat per reclamar, com he fet en seu parlamentària, i m'agrada fer-ho aquí avui, perquè espero de vosaltres que vosaltres m'ajudeu a reclamar-ho, que el govern de Catalunya això també ho expliqui cada dia, i que els consellers del govern ho expliquin cada dia. Perquè el que no podem esperar és que la gent ens entengui si no ens expliquem. Perquè el que no podem demanar és que la gent ens faci costat si no percep que nosaltres estem sempre al seu costat. I si de debò volem solucionar els mals que ens afecten, si de debò volem escapar de les arbitrarietats d'un estat que sempre actua de forma arbitrària, d'un estat que no hauria de merèixer mai la nostra confiança perquè mai no se l'ha guanyat, d'un estat que no es mereix la confiança de les institucions internacionals tampoc, si de debò volem alliberar-nos
de les arbitrarietats d'aquest estat, hem d'apel·lar a l'única eina, a l'única fortalesa, o a una de les poques, una de les poquíssimes, en tot cas la més important de totes, que ens queden, que és la nostra gent. Nosaltres, la batalla, només tenim esperances de guanyar-la si es decideix en l'àmbit del número, en l'àmbit de la majoria, en l'àmbit de la construcció d'aquestes majories socials i polítiques, en l'àmbit de les eleccions, de les votacions, de les urnes. És aquí on som forts. És l'únic àmbit on som prou forts per poder guanyar. Perquè en la resta d'àmbits no som prou forts. Perquè ells tenen totes les eines i nosaltres en tenim molt poques. I l'única possibilitat que tenim és disposar de les millors eines, i aquestes eines són les eines d'un estat, i aquestes eines es guanyen votant. I es guanyen afrontant el repte que tenim al davant i no allargant l'agonia de la nostra gent i sent conscients que algun dia, si pot ser més aviat que tard, hem de posar el futur del nostre país en mans dels nostres ciutadans, perquè si no, no hi ha futur. I per tant, deixeu-me que també apel·li, després d'explicar-vos que nosaltres hi posarem tot el que tinguem al nostre abast, que farem tot el possible, que intentarem traslladar les bones pràctiques d'alguns dels nostres municipis al conjunt del país, que intentarem trobar alternatives financeres, que intentarem trobar alternatives de caràcter fiscal, algunes de les quals assumim que tenen un punt d'injust, però que ens serveixen per intentar solucionar injustícies encara més grans. Després d'haver-nos compromès, com a Esquerra Republicana, a fer tot això, i en teniu la nostra garantia, el nostre exemple, després d'haver garantit tot això, després d'haver-vos dit tot això, després d'haver-nos oferit per fer tot això, deixeu-me que us demani ajuda, també. Sense la vostra ajuda i sense l'ajuda de la majoria de la gent d'aquest país, no hi ha esperança. I, per tant, el vostre compromís, el vostre esforç, fins i tot en un moment tan difícil com aquest, en què segurament és tan difícil fer-lo, potser precisament perquè el moment és tan difícil, el vostre compromís, deia, és ineludible, és imprescindible, és del tot necessari. I aquí som, aprofito per fer una reflexió final, que no faig gaire sovint últimament, però que em sembla que és necessari fer. És possible que l'asfíxia financera que pateixen els nostres ajuntaments i les nostres entitats, aquesta asfíxia, ens posi en una situació tan difícil, tan delicada, que si algun dia ens fan una oferta per comprar-nos baratets, alguns dels que esteu aquí no la vulgueu resistir. Però si això passa, i si teniu la temptació de cedir-hi, recordeu una cosa: continuareu estant sempre en mans de les arbitrarietats d'aquells que amb l'asfíxia us obliguen a dir que sí allò que sabeu que és injust i que hi hauríeu de dir que no. No ho oblideu mai, perquè si ho oblideu, encara que hi hagi alguna cúria pal·liativa temporalment, o us sembli, o us la prometin, de fet, no hi serà, i el mal reemergirà, i sempre estareu atrapats en la mateixa teranyina. Siguem-ne conscients. Moltes gràcies.
ara obrirem el torn de paraules. Demanaria als companys de periodistes que són aquí que perquè no es comparteixi amb la roda de premsa el debat, l'Oriol Junqueras s'ha compromès a atendre-us posteriorment en temes que no siguin el motiu d'aquesta trobada. Moltes gràcies. El torn de paraules, el tràmit és molt senzill, és aixecar la mà d'una manera visible perquè es pugui veure des d'aquí. Si us podeu identificar des de quina entitat o organització parleu. Sí, ara. Sou Mario Cugat, de l'OFATEC. Seguint la línia del que deia últimament el senyor Junqueras, em penso que seria bo que tots entenguessin que aquest camí, els que ara som vius al país, sofrirem molt. Si arribéssim a una decisió final de separar-nos, continuarem sofrint durant un temps perquè doncs, ja hi haurà doncs, les reaccions naturals. Però quan nosaltres hem de pensar-ho, no podem pensar en nosaltres. Hem de pensar en els nostres nets, en els nostres vicents, bisnets, tataranets, recontratataranets. Hem de pensar en el futur, no en el sofriment que temporalment haguem de passar per aconseguir aquesta fita. Hem de construir-los i amb ells un futur més planer i més bo. Jo entenc, entenc perfectament que el camí que Esquerra Republicana suggereix és un camí que genera incerteses, certament. Ara, també estic convençut que, per incertes que siguin aquestes incerteses, sempre són més certes, o sempre són millor, que la certesa de continuar dintre d'un estat que farà tot el possible perquè no ens en sortim. Perquè no sembli literatura, fem matemàtica un moment. L'estat espanyol deu 900.000 milions d'euros. D'acord? Us en recordeu d'aquesta xifra? Sí, eh? 900.000 milions d'euros. Els ciutadans catalans, els ciutadans de Catalunya, suportem un 24% de l'esforç fiscal de l'estat espanyol. Per tant, com que algú haurà de pagar aquests 900.000 milions que deuen, nosaltres haurem de pagar el 24% d'això. S'entén fins aquí? Bé, eh? El 24% de 900.000 milions, ajudeu-me si m'equivoco, són uns 220.000 milions. Per tant, ja sabem el preu de seguir. A més de tot el que paguem fins ara, a més de tot això, haurem de pagar 220.000 milions més. Sense comptar la part proporcional del dèficit de l'any que ve i de l'any següent i de l'any següent. Sí? Però ja tenim una xifra d'origen que és, a més de tot el que paguem fins ara, 220.000 milions més. Vosaltres mateixos, diguem, eh? Recordeu que el PIB català són 200.000 milions. Ara imaginem que som independents. La Generalitat de Catalunya ha tancat o tancarà aquest any amb 48.000 milions de deute, més o menys, 48.000 milions de deute. Imaginem que hem d'assumir, en cas de construir un estat català, hem d'assumir un 10% del deute espanyol. Per què un 10%? Perquè un 10% és aproximadament la part del pressupost públic espanyol que de mitjana hem rebut en els últims 26 anys. El 10% de 900.000 milions són 90.000 milions. 90.000 milions més 48.000 milions de deute, quan són, ajudeu-me els que teniu cara d'economistes, matemàtics i empresaris, 138.000. 138.000 milions és menys que 220.000 milions? Sí. A més, amb un avantatge afegida, que és que els 220.000 milions només són d'entrada, de partida, perquè després la part proporcional del dèficit de cada any. En canvi, si fóssim un estat independent, atès que paguem, quan voleu, 70.000 milions de més del que se gasta aquí, d'acord, potser no és tant ara, perquè la crisi és molt dura. Quants? 14.000? 14.000 milions. Doncs és evident que no és el mateix haver d'assumir el 24% d'un forat nou de 80.000 milions a l'any, no és el mateix
que tenir un superàvit de... És igual, d'acord, no serà de 14.000 milions, de quan voleu que sigui? De 6.000? De 6.000. Doncs pues no és el mateix 6.000 de superàvit, no és el mateix més 6.000 que menys 20 i pico mil milions. Oi que no és el mateix? Oi que això s'entén? I si no s'entén, un dia venim i amb una pissarra i ho repassem tot, xifra per xifra. Però us asseguro que per incert que sigui el camí que nosaltres proposem, és molt millor que la certesa de continuar com estem dins de l'estat espanyol. I no s'hi val, i no s'hi val, o a mi em sembla que no s'hi val, i per tant espero que, per això ho vull dir, i no s'hi val dir que ja canviarà, i que ja trobarem una alternativa, i que buscarem una alternativa federal. Una alternativa federal amb qui? Amb un govern amb majoria absoluta del PP? I no s'hi val dir que el PP perdrà la majoria absoluta, perquè segons les enquestes, és veritat que el PP perdria la majoria absoluta, però et faria govern amb UPyD. Amb qui ens hem de federar? Amb qui? Amb el PSOE, que explícitament porta... Quants anys té el PSOE ara ja? 130? 100... Va, és igual, els que porti dient que no em vol ni sentir parlar de federalisme. Per tant, siguem realistes per una vegada a la vida, no? Espero haver aportat dades. Sí, soc de Salut Mental del Baix Llobregat i volia fer una pregunta. Tot és molt perfecte, molt correcte, molt bé. Jo també em sento molt català i molt independentista. Però com ho farem això, de sortir d'Espanya? Si fiquem-nos al contrari, que Catalunya tingués presonera a Espanya i li estiguessin donant un 25% del seu PIB, els deixaríem anar? Com hem de fer-ho això per sortir-ne? És que és una pregunta, crec que és la que pensa tothom. No sé, expliqueu-m'ho, sisplau. Gràcies. Sí, començo ja amb una pregunta. Del Baix Llobregat, però d'on exactament? El Baix Llobregat és molt llarg. Cornellà. Cornellà. Sí, Cornellà. Molt bé. Com ho farem? Doncs com abans que nosaltres ho han fet més de la meitat dels estats que existeixen a Europa en aquest moment, que és votant. Ho farem de la mateixa manera que ho han fet tres quartes parts dels estats que existeixen en el món en aquest moment. Igual. Escolta, i si ho han fet el 75% dels estats que existeixen en el món, doncs segurament nosaltres també. I si ho han fet més de la meitat dels estats que existeixen a Europa, doncs nosaltres també. I si voleu que contem, avui estic matemàtic, voleu que contem quants estats han marxat de l'estat espanyol? Per on voleu començar? Voleu començar per Europa i acabar per les Filipines? O al revés? Comencem? Sí? Voleu que comencem? Va, Holanda, Portugal, Mèxic, Cuba, Argentina, Xile, Bolívia, Perú, Equador, Colòmbia, Venezuela... Quants són? 23? 23? Algú, segur que algú pot trobar pel Google i ens ho confirma. Igual, votant. Com ho han fet els que han marxat de... És a dir, com ho va fer Irlanda? Votant. I com ho va fer Noruega? Votant. I com ho va fer Islàndia? Votant. I com ho va fer... Pues, votant. Per tant, què hem de fer? Votar. I si ens diuen que no podem, nosaltres què haurem de fer? Votar. Ah, però si ens diuen... Però és que mira què ens poden dir. Què ens poden dir? Me voy a enfadar mucho. Però si ja ho estan tant que no notarem la diferència. Què faran? Cridaran més en els seus mitjans de comunicació? Ens faran més crits? Per tant, votant... Jo ja sé que la resposta potser no és la que tu esperes, però és votant, en sèrio, eh? Una altra cosa, si et fa patir, com si en tenim prous de vots? No ho sé, les enquestes diuen que sí, no? Totes, sense excepció. I tu deies, és que jo també sóc molt català i molt independentista. Jo te'n presentaré tonelades que mai dirien aquesta afirmació, mai, i votaran que sí. No? La gent del meu poble, ostres, la gent del meu poble, nascuda a Malcocinado, poble de la província de Badajoz, a la frontera amb la província de Sevilla, la gent de Garlitos, la gent de Bienvenida, la gent de... Aquesta gent... Escolta,
no sé, uns són del Barça, els altres són del Madrid, uns són de l'Espanyol, uns van amb la Roja, uns van... Votaran que sí. Si tu els preguntes si són independentistes, potser no et diran que sí, però votaran que sí. I això és vital, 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 perquè com diuen els del meu poble, com diuen els del meu poble, Espanya és una caja de zapatos. Torno a començar la frase. Espanya és una caja de zapatos donde pocos ponen dinero y demasiados meten la mano. A nosotros nos dejan sin nada y encima nos vacilan. Doncs jo, si els del meu poble es mereixen un aplaudiment sempre. Jo estic segur que guanyarem. I estic segur que guanyarem votant. Tinc dubtes sobre quan trigarem a guanyar. Per tant, quan trigarem a votar. Però aquests dubtes s'esvairien si tots hi ajudéssim. Perquè, insisteixo, l'alternativa és allargar l'agonia. Ja està, ja està. Bona tarda, senyor Oriol. Em dic Jordi Fretés, perdó, és que me l'he apropat massa. I no sóc més que un pare entusiasta que té un fill en un centre ocupacional i que li interessa molt ajudar amb aquests temes. Estic completament d'acord amb el que vostè ha dit de que només ens sortirem que votant. Vostè ja ha respost amb això qualsevol altra pregunta que entenc jo, no? Que li poden fer de com ens en sortirem. Però llavors, la meva pregunta és que tenim esculls, no? Llavors hi ha uns esculls que jo els entenc, que entenc que em puc equivocar totalment, i que són pues, la gent que amb tot dret voten el PP, Ciutadans i tal. Però jo crec que l'escull que tenim important perquè el podem vèncer, perquè li podem donar la volta, és l'escull dels votants socialistes. De la meva manera de veure, i per representar-ho d'alguna manera que potser molts ho recordaran perquè va ser una sèrie de televisió, jo crec que per aconseguir de veritat això ens falta la Juani. No sé si m'explico, però em sembla que sí. Ens falta la Juani. I llavors, la Juani, tots sabem en quines bosses de vots dels socialistes està ubicada. Quin plan tenen vostès per explicar aquest programa que vostè ha explicat també i amb el que jo estic totalment d'acord, amb tota aquesta gent per donar la volta a la joventut, que són els que tenim que anar a buscar. Perquè jo me'n recordo que a l'última manifestació de l'11 de setembre la majoria de la gent eren gent jove i molt jove. Per això estic convençut que ens en sortirem. Però el que hem de fer és fomentar, animar i sobretot anar a buscar la Juani. Ens falta la Juani, senyor Oriol. Faig una reflexió un moment. Imagineu que algú de vosaltres sou independentistes, d'acord? Algú. I diu, oh, com que sou independentista, saps què? Votaré en Junqueras, que és independentista, d'acord? Imagineu que algú no ho és independentista, però voleu tenir un alcalde tan bo com l'alcalde de Sant Vicenç dels Horts. Voteu Esquerra Republicana igualment. Vull dir, al final, tant si voleu administrar el dia a dia mentre arriba la independència com si voleu la independència ja, bueno, també una mica Iniciativa i a Convergència, no? Perquè, per repetir el model vicentí. Però... I a Sant Vicenç, per què guanyem? Perquè guanyem a Sant Vicenç. Guanyem perquè tots som nosaltres. I nosaltres som tots. Tan simple com això. Perquè no hi ha aquest... Amb tot el respecte i tot el de debò, i tota l'estima del món, perquè no hi ha aquest respecte d'hem d'anar buscant el aquell. No, perquè aquell és nostre i nosaltres som d'ell i tots som nosaltres. I fins que no parlem així, no guanyarem. Sí, m'explico o no? És el mateix que deia a la intervenció anterior. No? Jo sóc molt català, per això sóc independentista. No cal. No cal ser molt català per ser independentista. Es pot ser poc català i ser molt independentista. Es pot ser independentista parlant en català, parlant en castellà, parlant en esic, parlant en àrab, parlant... Es pot ser independentista amb la samarreta del Barça, amb la samarreta de l'Espanyol, amb la samarreta del Madrid, amb la samarreta de la Roja, amb la samarreta de la selecció catalana o amb la selecció italiana. Es pot ser
I tant. I si en teniu dubtes, anem d'excursió i us els presento. Sant Vicenç dels Horts no està tan lluny. Us els presento. Però si l'altre dia, en un mitjà de comunicació espanyol, els van entrevistar, d'acord, amb un grup d'aquests, i els hi van fer una foto, i ells van fer una sorpresa en el moment de la foto. Portaven amagades unes samarretes i van treure les samarretes. Una era del Barça, una era del Madrid, una era de la Roja, una... Foto preciosa. Estem aquí per construir un estat. Estem aquí per administrar millor els impostos. No estem aquí per jutjar la gent en funció de quin equip de futbol els agrada, eh? No som una penya futbolística. Ni una colla sardanista. Ni una agrupació excursionista. Som un projecte de país, d'un país més just, d'un país més pròsper, d'un país millor. Tots són nostres. Tots els que volen pagar els impostos aquí i volen que aquests impostos serveixin per fer un país millor són nostres. I afegeixo coses, eh? Nosaltres què esperem? Esquerra Republicana què espera dels empresaris d'aquest país? Què espera? Que guanyin molts calés. Quina és la feina? Que guanyin calés, que inverteixin, que facin llocs de treball. Això és el que esperem. Que paguin molts impostos, clar, i per pagar-ne molts hauran de guanyar molts calés, no? Per què? Perquè aquests impostos ens han de servir per les nostres escoles, per els nostres hospitals, per... I els empresaris d'aquest país què haurien de voler pels treballadors d'aquest país? Què haurien de voler els empresaris d'aquest país pels treballadors d'aquest país? Ah, que es guanyessin bé la vida, que tinguessin feina, que tinguessin un bon sou, si pot ser, perquè tinguin capacitat de consum i es tirin de la demanda interna i ens ajudin a créixer i tinguin igualtat d'oportunitats i tinguin possibilitats de formar-se i tinguin possibilitats de ser molt competitius. Però si al final volem i hauríem de voler, i si ens pensem que no ho volem és perquè no hi hem rumiat gaire, volem el mateix? I això és absolutament independent si ets empresari, si ets autònom, si ets treballador, si estàs aturat, si ets estudiant, si estàs jubilat, si ets de la Roja o si ets de la selecció catalana, si ets de la penya del Madrid o de la penya del Barça. És igual això. Perquè l'Estat, el país, la independència, la llibertat, és bona per tots. Jo poso un exemple. Jo vaig a veure un Barça-Madrid al Centre Catòlic de Sant Vicenç dels Horts, d'acord? Centre de tota la vida, Centre Catòlic. Allà al carrer de casa, per mi és fàcil. I allà ens trobem els dels merengues, els del Barça, tots, sí? Tots allà. Durant el partit no us podeu imaginar les males paraules que surten de les nostres boques i ens dirigim els uns als altres amb una passió desbordant, sí? Quan s'acaba el partit i sortim al carrer, en el moment de travessar la porta i sortir al carrer, compartim un projecte de poble i de país i estem junts. I això ens farà invencibles. Un moment, ara que la paraula és aquí. Qui té demanat paraula? Perquè estem ja... Quantes paraules hi ha demanades? Una? Dues. Val. Bon partit, senyor Oriol Junqueras. Soc Maria Rosa Lunes, presidenta de la Federació d'Organitzacions Catalanes de Gent Gran, Dones i Família, FOCAC. I malgrat tots els malgrats que vostè ha citat, tenim a disposició del país un capital humà, que som tots, que si els nostres polítics saben explicar bé i fan les comptes bé també de lo que gastem i com ho administrem nosaltres, votarem. I votarem amb alegria tant els vells, com jo mateixa, com els joves. Però tingui clar això, que els catalans estem farts de ser enganyats. Gràcies.
comparteixo del tot. Jo també estic fart de que, sí, de que m'enganyin i tant i tant. Estic d'acord, del tot. Hola. Jo sóc en Pere Ezcurra, sóc amic dels amics de la Pere Tarrés i sóc del Prat de Llobregat. Per tant, a banda, hauríem de discutir-ho de la capitalitat, perquè tenim port i aeroport, vosaltres no. Hauríem de negociar. Però vale, això és un tema personal que ja ho discutirem. Després ho arreglarem aquí fora. Però en marxa d'això jo t'haig de felicitar perquè no he pogut evitar la comparació de l'última vegada que vaig estar aquí, que va ser a la mateixa conferència del Navarro, d'un alcalde també, no? Vaig demanar la paraula i la vaig felicitar quan va parlar com a alcalde, però també li vaig dir aquí que havia sentit que era pla quan parlava d'estat, ell no parlava d'aquest estat que parles tu, però parlava, no era un estadista, era un alcalde amb molt bona voluntat i bona persona. I també li vaig dir que cony, el havia enredat a entrar en el tema de la política perquè no el veig jo una figura per aixecar el socialisme. A tu, perdona que et digui a tu perquè sóc un vell, tu ets un home coherent. Al Prat jo he votat Esquerra i no sóc independentista. Sóc fundador del Partit Socialista i he votat Esquerra. Ara he votat el CUP perquè van tenir la delicadesa d'invitar-me. Els vaig escoltar i vaig dir, conya, aquests nois poden remoure les coses. Jo, com que haig de fer una pregunta, i aquí abans mica en broma, jo el que et pregunto és si tenim un estat propi, tindrem exèrcit o no tindrem exèrcit? No, això ho decidiran els ciutadans de Catalunya, no? Clar, això... Els ciutadans votant decidiran si sí o si no, com tantes altres coses. L'important és que ho decidirem nosaltres, no? Una altra cosa és que em preguntis si a Esquerra Republicana li agradaria o no, si a mi m'agradaria o no... No sempre coincidim, eh? En tot cas ho decidiran els ciutadans de Catalunya. Darrera pregunta. I no serà gaire diferent del que passa a la majoria dels estats europeus. No gaire. Hi ha de tot, Europa. Espera, que explico una cosa. Veig que rieu molt i no estic segur de si rieu per una raó justa o no, eh? Per si de cas. No, a Europa hi ha de tot. A Europa tenim Luxemburg, que després de la Segona Guerra Mundial va dir, saps què, jo no vull tenir exèrcit. I van anar els seus veïns, holandesos, belgues, francesos, i els que no eren tan veïns però que els acabaven d'alliberar, britànics i nord-americans, i els hi van dir que què? Bueno, que havia pensat que potser era millor que, o no calia que... I van dir, tu, exèrcit, punto. Petit, però exèrcit. I que ells van dir, va, d'acord, sí. De fet, si aneu a passejar, heu anat mai a Luxemburg, algú deu ser? Passejant pel centre de Luxemburg hi ha un monument als soldats luxemburguesos caiguts en els conflictes del segle XX. Una de les façanes del monument està dedicat als soldats luxemburguesos caiguts a la Guerra de Corea. Sí? Tu dius, però què hi feien els luxemburguesos a la Guerra de Corea? Doncs havien anat entre les tropes als cascos blaus de les Nacions Unides perquè la Guerra de Corea va ser... Nacions Unides, qui va intervenir directament contra Corea del Nord. Per tant, tenim l'exemple de Luxemburg, que van dir millor que no, i van acabar tenint, petit, però el van acabar tenint. Hi ha l'exemple, un exemple gairebé al revés, que és Islàndia. Islàndia, jo alguna cosa podria tenir. I els seus veïns, i col·legues, i aliats, li van dir no cal. I no en té, perquè no cal. I fixa't, que la posició estratègica d'Islàndia era delicadíssima, eh? Ara se'ns ha oblidat perquè la Guerra Freda queda lluny i els jovencells d'aquesta taula no saben ni què era, diguem-ne. Però Islàndia estava al mig de la Jukgap. La Jukgap era la porta, l'espai que hi havia entre Groenlàndia, G, Islàndia, la I, i el Regne Unit, UK. La Jukgap, el centre, era Islàndia. I era un dels punts més calents de la Guerra Freda, pel control dels submarins nuclears soviètics que sortien del port d'Arcàngel en el Mar Blanc i que anaven a desplegar-se pels oceans del món. Doncs, tot i així, no en tenia. Per tant, a Europa hi ha de tot. Per tant, nosaltres pot ser de tot, diguem-ne. Seré molt, molt, molt breu.
primer de tot, donar-te les gràcies per la capacitat d'emocionar amb la intervenció. Jo solament volia dir dues coses. No parlo en nom d'un col·legi professional que presideixo perquè no seria just. Parlo a títol personal, soc Núria Carreras. I volia compartir amb vosaltres el fet de la por. Jo crec que en aquest moment, tant en el terreny de la comunicació com en el dia a dia, en aquest moment, tots o molts de nosaltres, i també parlo per mi, tenim por a l'agonia que sigui llarga, en el traspàs, en el canvi, en la separació. O tenim por a la part agressiva, què ens faran, què farem. No? O tenim por a perdre expectatives, d'aquestes en tinc moltes de pors, de que les perdi pel camí, que ja no les tingui. I però també la desesperació, perquè en el meu ofici doncs, estic a prop de la gent que està patint molt en aquest moment i la desesperació cada vegada és més gran. No? Per tant, i per no dir ja, tinc por l'efecte de la corrupció, també en aquest país. Per tant, estem en un moment que de la il·lusió que hi havia amb la manifestació en el seu moment, hem passat molts dels que considero del meu entorn que pensem o sentim igual, amb un grau de por i d'incertesa important, que crec que s'ha de tenir en compte en el moment que ens comuniquem i comuniquem els projectes com els que estem parlant avui. Que s'ha de tenir en compte que aquesta por hi és a sota. Dit això, l'altre element que crec que és rellevant és que per parlar d'un país nou, jo necessito sentir més què serem, com serem. O sigui, necessito poder sentir que els que estan patint ara podran patir menys, que els podrem cuidar més, que el meu fill que està a l'atur no hi serà. I necessito que aquesta part tingui la mateixa intensitat que el meu desig de ser no espanyola. I aquest tros, en la comunicació i en el projecte, m'agradaria que en els projectes d'esquerra els sentís més fort. I aquesta era la meva intervenció. Moltíssimes gràcies per ser aquí avui, Junqueras. Ho entenc, diguem-ne. El sentiment, l'emoció, millor que el sentiment. El sentiment implica una certa construcció cultural al voltant de l'emoció. L'emoció més forta que poden sentir els humans, que senten els humans, és la por. Per por la gent fa coses que no faria per qualsevol altra cosa. Sí? Per tant, és evident que aquest és un element a tenir en compte. Ara, jo insisteixo en un argument que deia abans, no sé si era el més afortunat o no, però dins de l'estat espanyol no hi tenim futur. Per tant, jo ja entenc que el camí que nosaltres plantegem presenta incerteses, segur, però això és millor que la certesa de no tenir futur dins de l'Estat. Que ens agradaria poder donar més garanties i més seguretats i més concrecions, i tant, sí. És difícil, donar més concrecions, però si jo pregunto, carregat de bona fe, quan jo explico Sant Vicenç dels Horts, estic explicant un model concret de coses que fem, de compromisos concrets, de prioritats polítiques. Estic explicant una cosa molt millor que una promesa sobre allò que farem. Estic explicant el que fem, fins i tot en un context tan difícil com aquest. Per tant, jo espero que l'exemple de Sant Vicenç dels Horts sigui un exemple que en part respongui la teva inquietud. No? Tu dius, m'agradaria saber com serem. Doncs intentarem ser així, intentarem fer-ho com ho fem allà. Per què? Perquè allà ho fem per la mateixa raó que intentarem fer-ho després a tot el país, no? Que és que estem convençuts que aquesta aposta per l'ensenyament és prioritària, que estem segurs que doncs farem això. Que jo crec que el millor dels discursos és l'exemple, el millor dels discursos és la pràctica. Per tant, el millor dels discursos sobre com serà el país és allò que fem en els àmbits en els quals tenim responsabilitat. I certament també és veritat que hi ha moltes coses que no hem fet bé o que podríem haver fet millor, però també és veritat que afortunadament en una democràcia existeixen diverses opcions i cada una d'elles aporta coses diferents i tindrem tots moments per realitzar-ho. Per tant,
Jo crec que el model és aquest model de compromís amb la igualtat d'oportunitats, de compromís... Et serveix això que t'explico? O no és ben bé això? O tu en realitat voldries una altra cosa? L'exemple de Sant Vicenç dels Horts com a exemple de coses que voldríem fer et sembla interessant o no? Puc preguntar-t'ho? O sigui, jo crec que per poder transmetre un nou projecte, sí, hem d'explicar aquest projecte. Amb, esclar, una exposició d'una hora, doncs hem agafat el concret de la teva realitat en aquell, sí, en aquell govern local. Sí. Però per fer un canvi, sí, necessitem també explicar amb molta més potència aquest projecte, perquè ara la gent pateix més del que volem veure. I per tant, hem de fer un esforç per explicar quin projecte serem. Ja, però quan t'explico Sant Vicenç dels Horts no t'estic explicant una mica aquest projecte o no? O algú que m'ajudi a interpretar-ho si no ho interpreto bé? O si vols, tu ho intento d'una altra manera, a veure si serveix. Jo he dit... Espera, que... Sí, Núria, és que t'ho dic a tu. Ho intento d'una altra manera, d'acord? Jo he dit al llarg de la xerrada, estem disposats fins i tot a prendre decisions que tenen un punt d'injust. Ho he explicat, no? Que és la doble tributació, té un punt d'injust. I per què ho fem això? Perquè estem convençuts que és més important solucionar una injustícia encara més gran. De fet, entenc que dient això estic apuntant què és el que volem fer, no? Que és solventar, solucionar aquestes injustícies encara més grans. Què farem quan siguem independents? Doncs una manera d'explicar-ho, a vegades nosaltres expliquem una cosa que nosaltres anomenem una mena de contracte programa. Fer un contracte programa amb els sindicats, amb els empresaris, amb les entitats, etc. Que digui el següent: per cada punt percentual de recuperació dels ingressos globals, per cada punt de recuperació d'aquests ingressos globals, arribem a un acord com ho distribuirem. I arribem a l'acord ara, i que aquest acord sigui vàlid durant tant de temps com triguem a recuperar aquests ingressos. Llavors podríem arribar al següent acord. Cada punt de recuperació dels ingressos globals destinarem 3 dècimes a corregir les retallades en l'àmbit de l'ensenyament. I 2 dècimes, és igual, o 3 dècimes a corregir les retallades en l'àmbit de la salut. I destinarem 1 dècima a rebaixar aquests impostos nous. I destinarem 1 dècima a rebaixar els impostos vells. Perquè potser la diferència entre, no ho sé, entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió, per posar un exemple, estaria que potser ells primer rebaixarien els nous i nosaltres potser primer rebaixaríem els vells. Nosaltres tindríem més urgència en rebaixar una mica l'IRPF o una mica l'IVA, si poguéssim, que no rebaixar una mica patrimoni o rebaixar una mica successions. I després ja, d'acord, ja intentaríem rebaixar patrimoni i successions. Per tant, on ens discutiríem? Ens discutiríem en el ritme o ens discutiríem en la prioritat? Què va primer? Però el model hauria de ser, hem de ser capaços d'establir un pacte global en el qual els sectors empresarials, sindicals, socials, cívics d'aquest país es puguin sentir còmodes. Quin és l'avantatge del pacte? L'avantatge del pacte és que no té un horitzó temporal concret. No és un pacte que és... És un pacte a 3 anys, perquè no sabem si d'aquests 3 anys haurem millorat gaire o gens o poc o moltíssim. No és un pacte a 5 anys, no té un horitzó temporal, té un horitzó quantitatiu. Què és dir? En el primer tram de recuperació dels ingressos, entre ara i que haguem recuperat el 5%, s'entén el que estic explicant, més o menys, o no? Sí. Sí? I, per exemple, els primers 5 punts de recuperació dels ingressos globals, la distribució prioritzarà corregir les retallades d'ensenyament i salut. A partir del 5% i en la franja del 5 al 8%, en canvi, ja començarem a corregir una mica més determinats tipus impositius. O, per exemple, en la primera franja prioritzarem aquells elements de recuperació econòmica que són claus per generar més activitat, per generar més ingressos. I en canvi, en el segon tram,
això ja no serà tan important, diguem-ne, per tant aquest tros el rebaixarem i en canvi potenciarem determinats aspectes de caràcter, el que sigui. Jo crec que aquest acord hi podríem arribar, jo crec que hi podríem arribar, i que donaria una certa, dibuixaria un cert mapa de la sortida, que no sabem quant temps trigarem a recórrer aquest camí, eh? Perquè hi ha molts factors que no depenen de nosaltres, que depenen del context internacional. Però en canvi dibuixaria una mica el camí i sobretot dibuixaria un camí pactat. I per tant en aquest camí pactat és igual si a les properes eleccions, siguin quan siguin, Convergència i Unió obté una mica més o una mica menys, el Partit Socialista una mica menys, una mica més, Iniciativa una mica més, una mica menys, o si... És igual perquè ja està pactat. I això dona una certa certesa. I en un temps de tanta incertesa com el que vivim, una mica de certesa té molt de valor. Contribueix a donar una certa confiança. Dona la imatge de que hem arribat a un gran acord. Un acord compartit per molta gent. Jo crec que seria bo treballar en aquesta direcció. D'acord? Nosaltres ho proposem moltes vegades, els mitjans de comunicació no ho recullen mai, els explico, els dono a explicar, i ells com si sentíssim ploure, diguem-ne. Llavors jo dono a explicar i els amenaço, continuaré explicant fins que ho recolliu, i ells prescindeixen de l'amenaça i continuen sense explicar-ho. No? I els provoco, eh? I dic, i ara els poso en evidència públicament amb l'esperança que avui sí que ho recullin, però no ho recolliran. Però, d'acord? Fem, tots plegats fem el que podem, ells el que creuen i jo el que puc. No? Però en tot cas jo em sembla que potser és un bon exemple. No, no sé si això serveix més o menys, una mica més. Una mica més. En tot cas, un dia venim específicament i parlem d'això, de percentatges, de... Sí? Bé, a mi em toca sempre els agraïments finals a vostès per haver vingut. El presentador i sobretot el ponent que ha protagonitzat la sessió més llarga que jo recordo d'aquests fòrums de 5 anys. Això no vol dir que se'ls hagi fet llarga, simplement que ha estat prolongada. Òbviament el nostre convidat, que entre altres activitats està guionista, té un guió complicat, la seva cultura més italiana que hollywoodiana pot ajudar a resoldre aquest repte de construir un guió, i en tot cas ens desitgem a tots molta sort i moltes gràcies. Moltes gràcies.